S'acaba un cicle i en comencem un de nou. Estem convençuts que durant aquests 4 anys hem fet una tasca compromesa en el dia a dia. Tot i les dificultats, hem buscat alternatives quan se'ns han tancat les portes. Tanmateix, destaquem l'ERO i el conveni, com les dues negociacions col·lectives que han marcat aquest període. La negociació de l'ERO es va iniciar el gener del 21, tot que en un primer moment semblava estancada, gràcies a les mobilitzacions, la convocatòria d'una vaga i una mediació es va poder desbloquejar i avançar. Lamentablement, va suposar la pèrdua de llocs de treball. Pel que fa al conveni, van començar mesos abans amb la preparació de la nostra plataforma i la realització d'una enquesta per conèixer les vostres prioritats. Després de gairebé un any de diverses propostes i una mediació, vam assolir un preacord per un conveni continuista, en la línia dels anteriors. Durant tot aquest procés, hem comptat amb la col·laboració d'assessors, advocats i companys de l'intersindical. Però, sens dubte, el més important de tots ha estat el vostre, el de la gent treballadora. Estem convençuts que hem fet una bona feina, però sou vosaltres que heu de valorar la nostra tasca i donar-nos la confiança si així ho creieu. Moltes gràcies.